Hola, famílies. Teniu criatures que s'han de matricular per primera vegada a l'escola, que canvien de primària a secundària o que passen a batxillerat? Esta informació vos interessa. Durant el període de matriculació heu de marcar valencià o castellà i la tria que feu ara es mantindrà durant tota l'etapa educativa. Si no vos n'heu informat encara, vos ho expliquem. Les famílies que matriculeu per primera vegada en infantil, els vostres fills i filles, heu d'escollir en el moment de la matrícula quina voleu que siga la llengua preferent en l'etapa d'infantil i primària. I què vol dir això? Que durant l'etapa d'infantil el 65% de les hores es vehicularan en la llengua preferent, el 25% en l'altra llengua cooficial i el 10% en anglès. Després, a primària, la llengua preferent també tindrà major presència, però els percentatges poden variar en cada centre. Es respectarà la llengua triada per cada família? No, perquè la Llei de Llibertat Educativa marca uns percentatges mínims de vots per a poder obrir aules en cadascuna de les dues llengües. Ens expliquem. Als centres amb un sol grup per curs, la llengua preferent serà la que trien més del 50% de les famílies. Als centres amb dos grups, cal arribar a un mínim d'un 25% perquè es crea un grup en cada llengua. Posem un exemple. Si un centre educatiu ha sigut triat per 50 famílies com a primera opció i d'estes 14 han triat castellà i 36 valencià, s'hauran de fer dues classes, una en castellà i una en valencià. Això vol dir que es configuraria un grup amb 14 alumnes i un altre amb 36? No, perquè la llei no permet que hi hagi més de 25 alumnes per classe. En aquest cas, 11 dels alumnes que havien triat valencià hauran d'estudiar obligatòriament en castellà. I com es decidirà a qui se li respecta la seva elecció i a qui no? Seguint els criteris marcats per la Conselleria. A. Tindre germans al centre. B. Pertànyer a una família nombrosa o monoparental. C. Tindre alguna diversitat funcional. I en cas d'empat, la lletra inicial del cognom, seguint els mateixos criteris utilitzats per a la matrícula. Quins problemes genera la llei? Ja hem vist que no es respecta la llengua triada per cada família, però és que, a més, els grups es configuren seguint criteris lingüístics i no pedagògics. Posem un altre exemple per entendre-ho millor. 4 alumnes amb necessitats educatives han triat valencià i cap ha triat castellà. Què passaria en aquest cas? Doncs que tots haurien d'anar al mateix grup i, per tant, no es podrien atendre aquestes necessitats correctament. Pot haver-hi alumnes que, per criteris únicament lingüístics, no siguin admesos en l'escola que volen. Per què? Si una família ha triat només una de les dues llengües i en aquest centre no s'ha arribat al mínim per poder crear un grup en aquesta llengua, la xiqueta o el xiquet hauria d'anar-se'n a una altra escola. Quins aspectes heu de tindre en compte a l'hora de fer la matrícula? Els grups en cada llengua es configuren a partir de la primera opció triada per cadascuna de les famílies que volen plaça en aquest centre educatiu, independentment de que al final l'obtinguen o no. Per tant, és molt important que poseu el centre que voleu per als vostres fills i filles en valencià com a primera opció, perquè d'això depèn que hi hagi grup en valencià o no. Si tria valencià, però el centre es configura en castellà, el meu fill o filla es quedarà sense plaça? No, sempre que poseu ixe centre en castellà com a segona opció. Si voleu assegurar-vos que el vostre fill o filla estudi en valencià i no donar-li prioritat al centre sinó a la llengua, què heu de fer? Posar els centres ordenats per preferència, però només l'opció valencià. Amb tot, fareu la preinscripció a cegues. No sabreu quina és la llengua preferent fins que no vos assignen el centre. I si el vostre fill o filla estudia 6è de primària? Doncs també haureu de marcar la llengua que voleu per les vostres criatures durant tot el període de l'ESO. Però això assegura que la llengua escollida serà la que el vostre fill o filla cursarà? De nou, no. Ho expliquem. Estem en un institut amb 4 grups de primer d'ESO, que té 2 escoles adscrites. Els grups es configuraran a partir de l'elecció que facin totes les famílies de 6è de primària de les 2 escoles adscrites i segons els mateixos criteris marcats per Conselleria. En este cas, es necessitaria un 87,5% dels vots perquè els 4 grups es configuraren en una sola llengua.
I si el meu fill o filla ha de cursar batxillerat? Doncs que també haureu de triar valencià o castellà, però en este cas es decidirà quantes assignatures s'imparteixen en cada llengua de manera proporcional al nombre de vots de les famílies. Això vol dir que si hi ha un 60% dels vots en una llengua, el 60% de les hores lectives de batxillerat s'hauran de fer en eixa llengua i la resta d'hores en l'altra llengua cooficial, i cada centre podrà elegir si fa assignatures no lingüístiques en anglès. És a dir, la distribució de llengües en batxillerat tampoc es decideix per criteris pedagògics, ni pel projecte educatiu del centre, ni per la realitat sociolingüística de l'alumnat, sinó pel nombre de vots que hi haja a una llengua i a l'altra. I quan arribi l'hora de votar, per què hem de triar valencià? Estudiar en valencià és l'única opció que garanteix que l'alumnat assolisca la competència lingüística en les dues llengües oficials. Molts infants només tindran l'oportunitat d'aprendre valencià a l'escola. Aprendre llengües ajuda els nostres fills i filles al seu desenvolupament cognitiu i a la intel·ligència lògico-matemàtica. Aprendre valencià ens permet conèixer les nostres tradicions i és la millor manera de sentir-se part d'esta terra. Conèixer el valencià ens obre les portes en el món laboral perquè moltes feines el tenen com a requisit. Perquè marcar valencià és donar a les nostres criatures un món d'oportunitats plenes. Digues sí al valencià.